Del Víctor Quintilla s'ha parlat molt en els últims temps. Motius sobrats. Ja l'any 2012 va ser considerat el millor jove cuiner per l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i el seu restaurant Lluerna, que porta amb la seva dona, la cap de sala i sommelier Mar Gómez, va rebre la primera estrella de la guia Michelin el 2013, estrella que ha renovat fins avui. El vi per mi és una experiència i una manera de desconnectar. Què busques en un vi? Noves sensacions. El millor maridatge. Ostres, una bona companyia. Un moment per tastar un vi. Jo crec que cada moment, tots els moments són bons, no? El que passa que cada moment potser et demana un tipus de vi. Tria'ns una vinya, un paisatge. Ostres, aquí m'has enganxat. A veure, a mi una vinya que m'agrada molt és aquí al Talella, no? El Quim Batlle, una finca que tenen Picapoi, que em va agradar molt les vistes, la vinya i una miqueta tot l'entorn. Un consell per qui tasti per primer cop un vi? És que es deixi portar i que no tingui por, que s'ha de divertir. Els joves tornaran a consumir vi, sí? Bueno, si fem el món del vi més pròxim, més proper a la gent. Víctor, en primer lloc, gràcies. Jo crec que abans de començar a xerrar ens hauries d'explicar on som, perquè ha estat tot un descobriment i voldríem que fos un descobriment per tothom. A veure, estem al campus de Torribera, al campus de l'alimentació, i és on s'està fent el grau de Ciències Culinàries. I és un equipament que tenim a la ciutat de Santa Coloma i jo crec que a nivell de restauració i en el meu cas és un luxe poder-lo tenir aquí pel coneixement, per tenir aquesta proximitat. Nosaltres teníem moltes ganes de parlar també amb restauració, de parlar sobre cuina i vi i és un gust poder parlar amb tu, un dels cuiners ara mateix més punters, amb més èxit de tota aquesta fornada de cuiners catalans. M'agradaria, si et sembla, començar a parlar d'una defensa que crec que feu des del Lluerna, des del vostre restaurant, sobre els productes de proximitat, la temporalitat dels productes, perquè crec que té molt lligam amb el món del vi i no sé si hi ha prou suport respecte a la proximitat i la temporalitat en el sector de la cuina en general. A veure, que nosaltres tinguem una resposta gran del públic, això no existeix, de moment. Ara comença la gent a estar més conscienciada de què mengem, que ens alimentem, de gastar productes de temporada. El que passa és que nosaltres mai ho hem fet amb una visió econòmica o de negoci, sinó ho hem fet per sentit lògic. Nosaltres sempre hem gastat productes de proximitat, productes locals i productes de temporada perquè creiem que és el més lògic de fer. I de fet, crec que el luxe o el diferent va cap aquí. El que no té sentit és hi ha molts productes que igual te'ls pots menjar aquí que a Nova York. Nosaltres intentem a la gent oferir coses que pràcticament només les puguin aconseguir a casa nostra o al voltant de casa nostra i és la nostra filosofia. Després estem amb Slow Food, quilòmetre zero, estem també perquè sigui un consum responsable, tant a nivell d'utilització de pesticides i això, i respecte al medi ambient, que sigui respectuós amb el medi ambient. I després també una cosa molt important per mi és intentar preservar alguns oficis de petits productors que si no fos per gent com nosaltres, conscienciada, que estem disposada a pagar una miqueta més pel producte, aquest valor afegit, doncs aquests oficis haguessin desaparegut. Si féssim un llistat una mica de tot el que m'explicaves, proximitat, respecte pel producte, consum responsable, sostenibilitat, deixa'm afegir a mi talent, creativitat a la vostra cuina, però hi ha un altre factor que tothom destaca de la vostra cuina i que crec que també ens lliga una mica al món del vi, que és aquesta relació qualitat-preu, que en el vostre cas crec que és una de les coses que més el públic més us agraeix, alta cuina, molt assequible. Això de relació qualitat-preu no és que nosaltres ho haguem fet conscientment, sinó vam començar a fer, jo crec, alta cuina en un marc informal i prioritzant el que és la cuina
i el vi i tot això, però sense centrar-nos tant en el tema del servei i en el luxe, i llavors al final hem seguit fent el que havíem fet tota la vida. Nosaltres cobrem el que creiem que hem de cobrar i crec que també és un avantatge intentar oferir alta cuina al major públic possible. I després també això ens ho possibilita el fet de tractar amb un producte de proximitat i un producte molt del nostre dia a dia. Nosaltres intentem fer alta cuina amb productes quotidians, i crec que això el que fa és apropar la cuina a un altre públic que potser li seria més difícil venir o podria venir amb un temps més espaiat, però ho hem fet d'una manera natural. Aplica tots aquests criteris en la selecció dels vins que feu al Lluerna? Clar, nosaltres és molt important, els vins s'encarrega la Mar, que és la meva dona, el que passa que ho decidim sempre entre els dos. Llavors, el que he trobat a faltar moltes vegades en altres restaurants és que la cuina va per una banda i els vins i la carta de vins sembla que estiguis en un altre restaurant, cosa que crec que a casa nostra no passa. Més que gastar exclusivament vins catalans, el que sí que intentem fer és intentar... Tenim vins també pel gran públic, perquè a vegades no tothom és un entès al vi i t'has d'anar introduint, i després tenim coses estranyes o coses més friquis o coses més difícils de trobar, on jo crec que si no és a casa nostra, altres restaurants, però coses difícils de trobar, i intentem que siguin coses molt pròximes. Els nostres vins, la gran part dels nostres vins són vins de Catalunya. I què n'opina el consumidor, el vostre client, sobre aquesta presència de vins catalans? Últimament estem parlant molt d'un augment del consum de vins catalans. Home, nosaltres ara passa com no havia passat mai, el consumidor d'aquí vol vi de la zona i la gent que ve de fora també. El que no és normal és que vingui una persona de fora i es demani un vi que no sigui d'aquí. Vull dir, si nosaltres estem venent cuina de proximitat, cuina slow food, el més normal és que una persona acompanyi aquest tipus de menú amb un vi d'aquí, de la zona, pròxim, que tu també coneguis el productor, li puguis explicar alguna peculiaritat d'aquell vi i vegi que a diferents llocs, cada lloc té la seva tipicitat de vi. Què en penseu sobre l'oferta, sobre el panorama actual dels vins catalans? Bé, jo crec que ara, crec que hem fet un gran pas d'un temps cap aquí, estem intentant recuperar varietats autòctones, estem intentant donar més tipicitat als nostres vins. Jo crec que sempre ens hem mirat massa cap a França, a nivell de varietats, a nivell i la manera d'elaborar, i ara hi ha una corrent de recuperar més varietats autòctones i de fer vins amb més de territori. Jo crec que hem d'anar una miqueta cap aquí. Si tenim vins que donen de cara al mar, notar aquesta salinitat, jugar una miqueta amb el territori. Al sector, crec que una de les assignatures pendents més debatudes és precisament la presència dels vins catalans als restaurants del país. En el vostre cas, vosaltres que creieu en aquesta proximitat, què s'ha fet malament en el sector? Perquè segurament, si comparem amb altres territoris, hagi costat més introduir vins catalans. Jo crec que dintre d'Espanya hi ha altres zones vinícoles que han tingut més nom de fa més temps, o s'han sapigut posicionar millor en el mercat, i el consumidor d'aquí ja volia aquests vins d'aquestes zones concretes. Nosaltres sempre hem fet una labor divulgativa d'explicar, intentar apropar altres zones al consumidor final, i jo crec que gent com nosaltres que ha anat fent aquesta labor juntament amb altra gent, al final tot això ha anat calant. La gent ha anat provant vins d'aquí, vins de casa, ha vist que també tenien molt bona qualitat, que s'estaven fent molt bé les coses, i jo crec que ara el consumidor prioritza això, veure les diferents zones vinícoles que hi ha a Catalunya, la diferència que hi ha entre una zona i una altra, i tu pots passar bé sense sortir de Catalunya. Què en penses d'aquesta polèmica aquests últims dies sobre el consum de vi? Una mica del David Muñoz del Diverso, això del vi que es pot beure en cullereta i que ha generat tot un tsunami d'opinions en contra i a favor? Jo no estic en contra, el que passa que cadascú ha de fer el que es senti còmode a casa seva. El que sí que és veritat que el David Muñoz és un personatge molt transgressor i jo crec que a part de la seva experiència és una miqueta aquesta provocació. Jo crec que com a provocació està molt bé, ara després a nivell d'anàlisi sensorial i tot això no crec que sigui la forma més idònia, però cadascú és lliure. I la cuina amb vi? Jo crec que això ja m'agrada més, a mi, a nivell personal. Jo crec que és una cosa molt divertida,
I crec que és a nivell de creativitat o de fer plats, que és una eina més que tenim al nostre abast. És difícil, per mi m'agrada molt el tema del vi, però moltes vegades un vi sí que et pot abocar un plat, o intentar conjugar vins en plats. Jo, amb això del maridatge, cada plat amb un vi, no és que no hi estigui d'acord, però crec que, depèn si és un menú de 10 plats, pots arribar a estar molt saturat. El que sí que crec és que igual que els cuiners, això ho hem debatut alguna vegada, igual que els cuiners mai se'ns penalitza per tenir una carta molt personal, amb el món del vi sí. Si un sommelier té una carta molt personal et diuen és que no tens res comercial, bueno, és que a mi a la cuina tampoc m'ho diuen. Doncs aquesta llibertat amb el sommelier encara no hi ha, seria bo tenir un menú de degustació de vins també, vull dir, però bueno, és qüestió de temps, jo crec. Hem de caminar encara una mica més. Per acabar una mica, Víctor, una altra de les inquietuds, segur, juntament amb la restauració, és l'accés a la gent jove. Abans d'engegar la càmera ho discutíem. Des del vostre restaurant, com creieu que podem arribar a tornar a seduir a més gent jove? Jo crec que hi ha dos tipus de consumidor. El consumidor que no té gaire nocions de vi, que és una persona que normalment jo crec que s'hauria de deixar aconsellar i als restaurants l'hauríem d'aconsellar bé, i després les persones ja més enteses que volen aprofundir més en el tema. Jo crec que és fàcil recordar tots com vam començar en el món del vi. Al principi la gent normalment ens agraden els blancs afruitats, els vins negres més lleugers, més fruita, més fàcils. Una persona que està començant és millor aconsellar-li per aquests vins, que és pels vins que hem començat tots. I després, mica en mica, si la persona ja té interès, ja podrem anar avançant, perquè nosaltres això ho hem vist amb molts clients, inclús nosaltres vam començar, ens agradava un tipus de vins i ara que han passat els anys vas descobrint coses noves i vas donant a provar coses noves i el client va creixent amb tu. Jo crec que hem de començar amb vins fàcils, entenedors, i no complicar la gent amb el tema del vocabulari, no preguntar quines notes has notat de gust, jo simplement el vi t'ha d'agradar o no t'ha d'agradar. Jo crec que és la pregunta més fàcil. T'ha agradat? Sí, doncs ja està, no li donem més voltes. Un consell per qui vulgui anar al Lluerna? Res, que es deixi aconsellar per nosaltres, jo crec que s'ho passarà bé. Nosaltres dic que no oferim cuina, sinó oferim temps, perquè nosaltres el que oferim és en 2 hores, més o menys, que la gent estigui relaxada, intentem que s'ho passi bé, que desconnecti, i nosaltres ho fem amb el món del menjar i del vi. Esteu farts que us demanin per què el Lluerna, Santa Coloma de Gramenet? Sí, perquè si estigués a Barcelona no m'ho demanarien, És una miqueta dir per què Santa Coloma? Jo sempre contesto, i per què no? Nosaltres som a Santa Coloma per circumstàncies, i la veritat que ara ens hi sentim molt a gust i molt còmodes. La gent que no és de Santa Coloma potser no ho entén, però Santa Coloma és un poble. És una ciutat, però té un ambient de poble, sobretot el casc antic, i llavors a nivell de qualitat de vida, a mi si marxés a Barcelona crec que em costaria una miqueta. Soc encara de poble. Sí, que a més hi ha un campus de l'alimentació que s'ha de descobrir tant. Víctor, molts èxits. Gràcies. Moltes gràcies.